Les persones grans d'Alella ja poden gaudir del Newcomb, una nova activitat esportiva. Basat en el voleibol, el Newcomb és totalment adaptat per a públic major de 60 anys, amb ganes de mantenir-se actiu a tots els nivells. En Marcelo Leoni, impulsor del Newcomb al Maresme, ens explica com va començar tot. Me fui a Argentina en el mes de septiembre del año pasado. Me avisan de que hay un torneo un sábado en Roque Pérez, que es una ciudad muy cercana a mi pueblo. Vi el torneo y dije, esto hay que hacerlo en España. Entonces vine aquí y enseguida monté un equipo con toda mi gente amiga de Belresguard y tal, y enseguida empezamos a entrenar. Los polideportivos por las mañanas generalmente están vacíos. Entonces el problema que tenemos en vóley, que no tenemos sitio, con el Newcomb es fantástico. ¿Qué pasa? Es muy fácil convencer a la gente se empieza a entusiasmar y tengo un grupo espectacular. Estamos en pleno desarrollo. Creo que en este momento en España hay unos 15 equipos más o menos. 4 que ahora ya seremos aquí, otros 6 o 7 de Madrid, el que está en Hernani, ¿no es cierto? O sea, esto, si realmente cerramos los ojos y soñamos, puede tener la dimensión que se quiera. Fantàstica aquesta gent, hagi tingut aquesta iniciativa. Al final és una franja d'edat que és una manera de cuidar-se, de fer salut i sobretot jo destacaria de fer equip. Rosa Pérez, 72 anys. Àlies Paco, 76 anys. Fede, 70 anys. Sergi, 74. Maco, 68. Montse, 63. Lola, 80. Marta, 67. Anna, 64. Àngels, 66. Lluís Martorell, 66. Marcelo Leoni, 68. Juan Olivares, 63. Ita Argudo, 70. Jordi, 66. Cesc Perales, 60. Rosalia, 74. Sergio Beli, 52. Li preguntem a l'entrenador els valors de fer equip. A mí justamente lo que me gusta del deporte de equipo es que va mucho más allá de simplemente trabajar el cuerpo, va mucho más allá en el sentido de que hay una interacción, hay un compañerismo, hay una ayuda mutua y esas son cosas que son súper lindas y súper importantes. La Rosa ens explica com han començat. Soc la representant, diguem-ne, davant de les institucions del Newcomb Alella. Newcomb Masnou va fer 2 jornades de demostració. Aquí hem donat veus a les xarxes socials i molt al boca a boca. El que hem fet és crear un col·lectiu que es diu Newcomb Alella. L'Ajuntament ens deixa el poliesportiu. Veureu que tenen claríssim per què hi hauria d'haver un equip a cada municipi. Una, perquè és un esport de gent gran que els que hagin jugat a pilota amb la seva joventut reviuran moltes de les experiències que tenien. 2, està demostrat científicament que quan una persona juga amb la pilota s'activen neuronalment i psicomotriument que fan que la persona tingui més coordinació, que la recuperi inclusiu de la seva memòria motriu i, per tant, que sent gent gran continuï mantenint-se i inclusiu millorar per l'efecte de la piloteta. Parlem també amb altres components de l'equip després del seu primer dia d'entrenament. Jo vaig venir més que res per veure-les i filmar-les, però al final, he enganxat. Pues espero que es pugui enganxar més gent, perquè jo crec que no ho sabíem. Tots em deien que no caiguis, que tens 80 anys, ara sí que et fas mal. Però veig que no, que hi ha molta cura, que la gent és fantàstica i que hi ha un bon ambient i jo crec que podré animar a moltes de la meva edat que vinguin cap aquí. Enxerret, però bé. Espero anar millorant en aquest esport, divertint-me, conèixer nova gent, que sempre és molt important. Això és un sistema per poder alternar més amb altres persones d'aquí del poble. El nivell de grup és fantàstic, perquè clar, no té res a veure. De fet, jo vaig a caminar, però el fet de ser grup, d'ajudar-nos entre nosaltres, de socialment després fer el que se'n diu el tercer temps, que anem a aprendre alguna cosa, que rebem gent dels altres equips
animem altra gent que ens veu i diu, doncs jo també ho puc fer, no? Perquè la reticència és, ai, i si em faig mal amb la pilota? I segur que a casa, sense fer res, no et fas mal. O sí. No cal afegir res més perquè ja ho han dit tot. Activitat física, salut, nous reptes, objectius comuns, recolzament en l'equip. Adonar-se de que sí que poden, diversió i descobrir o reviure l'esport i tots els beneficis que comporta. 4, 5, 6,